Fa dues setmanes que l'Audiència Judicial de Cerdanyola del Vallès va ordenar el desallotjament de la masia Can Piella. La denúncia la va presentar el 2011 Enrique Nieto Carrillo, apoderat de l'empresa Malca, que forma part d'un conglomerat de societats immobiliàries anomenat Grupo Alcatraz. El passat dissabte 13 es va organitzar una manifestació a la Llagosta i per la nit una acampada amb el lema a Can Piella, on hi van haver-hi xerrades i exposicions de col·lectius per demanar que es frenés aquest desallotjament cautelar. L'Audiència Judicial de Cerdanyola del Vallès va dictar el desallotjament cautelar de la masia Can Piella a partir del passat 15 d'octubre, al·legant el dret a l'ús de la finca per part de la propietat. Malgrat l'amenaça, Can Piella demana la retirada de l'ordre de desallotjament cautelar dictat per Claudi Alejandro Montero Fernández, jutge del jutjat de primera instància i instrucció número 3 de Cerdanyola del Vallès a la finca. Per aquest motiu, el cap de setmana passat, la masia va organitzar la Can Piella, una acampada a Can Piella el 13, 14 i 15 d'octubre amb xerrades documentals i exposicions de col·lectius que treballen la defensa del territori. La manifestació es va convocar dissabte a la tarda al municipi de la Llagosta i van assistir unes 400 persones segons dades de l'organització. L'acampada a Can Piella ha replegat unes 100 persones durant el cap de setmana. Segons ens han explicat, l'Assemblea de la Masia encara no ha decidit si es mantindrà l'acampada a partir de dilluns dia 15, moment a partir del qual es podria executar l'ordre de desallotjament. Els pilars centrals de Can Piella són l'autogestió, l'autonomia i el treball col·lectiu. La masia porta 3 anys construint i difonent alternatives al model de societat actual. L'espai compta amb 7 hectàrees de territori i està situat a l'extrem nord del municipi de Montcada i Reixac, marcant el límit amb aquest municipi i Santa Perpètua de Mogoda. Algunes de les persones que van iniciar el projecte de la masia de Can Piella expliquen que la masia, tot i ser patrimoni històric i cultural català, estava en estat ruïnós després de més de 10 anys d'abandó. La denúncia que va impulsar tot el procés penal contra Can Piella fou presentada el 29 de novembre del 2010 per Enrique Nieto Carrillo, propietari de l'empresa Malca 2 Societat Limitada. Aquesta empresa forma part d'un conglomerat de societats immobiliàries anomenat Grupo Alcaraz, una promotora que es va fer d'or durant la dècada de la bombolla immobiliària abans de l'esclat financer del 2007, segons fonts de la Directa. Actualment, la gestió de l'empresa recau en Joan Manuel Alcaraz Casas, un personatge habitual de la premsa rosa arran del seu matrimoni amb Alejandra Prat. Alcaraz Casas va declarar en qualitat de denunciant en l'actual procediment contra Can Piella. Segons fonts jurídiques consultades pel setmanari La Directa, les seves paraules davant del jutge van deixar clar el desconeixement que tenia sobre la situació de la finca i el temps que porta en desús. En aquest sentit, s'ha iniciat una recollida de signatures a oiga.me per demanar la revocació d'aquest desallotjament cautelar per considerar-la improcedent. Més enllà del perill, l'èxit del projecte Can Piella, que compta més de 1.700 socis, sembla estar demostrat. No sabem quin serà el destí de la masia Can Piella, però sembla que les idees que mouen seguiran enfortint-se, perquè com elles diuen, Can Piella està viva.